Primer que res, voldria donar les gràcies a tots els alcoians i alcoianes pel seu compromís, pels seus esforços i per tantes i tantes iniciatives solidàries que hem pogut veure aquestes últimes setmanes. Portem a les esquenes moments molt durs i molt difícils, però sembla que els esforços de tots han valgut la pena i que la situació comença a estabilitzar-se i podem començar a tindre esperança. Això sí, serà important que continuem sent molt responsables i que no li perdem el respecte al virus per a que tot puga desenvolupar-se com desitgem. En Podem, des de l'inici de l'emergència, hem vingut fent el que fem habitualment, però, si cap, amb una intensitat més gran, preocupant-nos per la ciutat i per la seva gent. Hem treballat en una sèrie de propostes per tal de ser capaços d'ampliar l'escut social, estatal i autonòmic per a no deixar a ningú enrere en aquesta emergència i ens hem esforçat per a poder tindre un futur en garanties. Entre aquestes propostes o aquest treball que venim desenvolupant, doncs, podríem destacar la preocupació i l'acompanyament que hem fet als familiars de la gent ingressada en l'Hospital del Domus Vi per a poder facilitar aquest contacte tant en els seus familiars ingressats com en els metges, i estem molt contents de que hagin pogut entre tots i totes aconseguir que així hagi sigut. També hem presentat una bateria de propostes, unes mesures socials i econòmiques que hem treballat en diferents entitats i agents socials, entre les que podríem destacar doncs, les ajudes municipals autònoms o el Pla d'Estímul Econòmic Municipal. També hem fet molta força en que hi hagi un acompanyament, una assistència telemàtica i un assessorament per a poder tramitar les ajudes i que aquest tràmit i aquesta documentació es simplifiqui al màxim per a facilitar que tot el món pugui accedir quan abans a aquestes ajudes. També hem tractat d'ocupar-nos en que es faci una promoció del producte i del comerç local, que és molt important sempre i ara més que mai. També hem sol·licitat un paquet de mesures per a poder garantir l'èxit de la desescalada, facilitar el distanciament físic i poder evitar una nova onada de contagis. També és molt important, i hem tractat de treballar en aquesta línia, facilitar la conciliació, ara que anem a reprendre moltes activitats econòmiques. Per exemple, hem fet una proposta per a que s'amplien les ludoteques per a, com he dit, facilitar la conciliació. També, en vista al proper estiu, és molt important que oferim una programació d'oci que siga molt ampla per a poder arribar al màxim de població. És important que aquesta siga gratuïta o que tinga un preu molt reduït per a no deixar a ningú enrere per motius econòmics i, en definitiva, com dic, ser capaços de no deixar a ningú enrere en aquesta emergència. És el que ens ha preocupat i el que ens ha ocupat. I m'agradaria, per acabar, enviar un missatge d'ànims i de força a totes i tots, perquè som un poble valent, som un poble esforçat i som un poble tossut, i segur que, com hem fet moltes altres vegades, eixirem d'esta i segurament sent més forts com a comunitat i com a poble, així que molta força i molts ànims.